el Pablo. I jo el Marc. I avui farem un experiment amb Escuradents. Primer de tot necessitarem uns ingredients. Una ampolla d'aigua, uns escuradents, unes gasses i unes gomes de polièster. Primer de tot omplim l'ampolla d'aigua. Més o menys una mica més de la meitat. Després tapem la punta amb unes gasses. I després les tensem amb unes gomes de polièster. Hem de comprovar que estiguin ben tensades perquè després haurem de comprovar que l'aigua no caigui. En posem 3 més o menys. Hem de comprovar que no caigui l'aigua. Finalment agafem la botella, la posem boca avall i introduïm els palillos pel tap. I veurem com el palillo puja amb la ciència. L'H2O no cau perquè l'aire fa una pressió contra l'aigua. I l'escuradents flota. Per què? Perquè l'escuradents és més dens que l'aigua. El nostre experiment. Adéu. Adéu.